Aquests són els 10 futbolistes més sexis segons un estudi i no, no hi és el Cristiano. Exacte. No comentarem, Toni, els futbolistes sexis perquè no ens interessen. El que m'inquieta més és el tema de segons un estudi. Vull dir, quin estudi? No ho posa enlloc, la notícia. O poses la font o no val la pena. No ho posa. És que ja, Toni, fan estudis de tot o què està passant? És com allò que deia el Rajoy, no? Mi primo, no? Sí, sobre el clima, mi primo, dice. No, jo m'imagino, Toni, un senyor, rotllo científico loco, amb una bata, els pèls i tal, amb tot de fotos d'abdominals i culs de futbolistes i fórmules matemàtiques, no sé, com una cosa superboja, saps? Un senyor que fa un estudi d'això, o sigui, me l'imagino una mica com aquest senyor, efectivament. Sí, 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 efectivament, exacte. Sí, sí, és que això ha passat en algun lloc del món. Segur que sí, segur que sí, a més a més. Jo, també, això és molt subjectiu, no? Perquè la bellesa d'un cos, d'un futbolista, això ho han de decidir. Bueno, pues per això es fan els estudis, Toni. La ciència està aquí per ajudar-nos. Metaverso, que Facebook, vol crear Facebook, li porta avantatge una empresa de Cuenca. Sí. Segur que sí. No hi ha cap dubte. Una empresa de Cuenca ja porta avantatge al metaverso de Facebook. O sigui, riu-te'n del Silicon Valley i el puente aquell que tenen allà, l'aqueducto, què tenen a Cuenca? Tenen una cosa molt bonica. Tenen les cases penjants. Això, les cases riu-te'n del Silicon Valley. La ciutat encantada. La ciutat encantada de Cuenca. El naixement del riu Cuervo. I també... Què més? Què més? Saps coses, no? Molt de Cuenca. Home, i... És en Toni, és en Ciclopèdia, ho sap tot. I, evidentment, també la gent que mira Cuenca. Això també... També. No cal que estiguin a Cuenca, poden simplement mirar... Sí, doncs, atenció, hem fet un exercici, com sempre, d'investigació, un exercici, doncs, de buscar i d'anar, i hem anat a Cuenca, i hem trobat l'informàtic, el cap d'aquesta empresa de Cuenca, que farà ombra a Facebook i a la nova... el nou nom de Meta no sé què, d'acord? I ell és en Joaquín Formà Tico. Escolti, tenim unes imatges de gent que està provant el seu producte. Sí. Els podem veure i vostè comenta com els hi va. Veiem aquestes imatges? Veu? Està provant la seva... Mira, aquí està... Això és normal, eh? Sí. El cordel s'està intentant atar la tintura. Molt bé. Ai! Bueno, ha passat... Això és normal? Sí. Això és normal, eh? És normal perquè passa que és tan realista que se dan de bruces contra Springsteen. Perquè és molt realista, això. Bruce Springsteen, entonces, aquí estoy muy realista, mira cómo se pega. Tenim unes imatges, unes altres, sí, on vostè, de més jove, presentava el producte. Aquestes són les ulleres d'última generació? Estas son las de última generación. Llevan respirador automático, sí, también. Y se puede ir por debajo del agua. Tenen uns llums, veig. Uns llums... Sí, llevan luces, llevan de todo. Així és com es veu la realitat virtual en el seu producte. I l'última pregunta important que li volia fer és, tot això, què costa? Bueno, esto... Tengo que decir que esto... Oh, però... De fet, com ho ha fet? Això sí que ha estat realitat virtual. Tenim la nostra corresponsal de premsa, Rosa, la Milenia, a Menlo, Menlo Park, Califòrnia, la seu de Facebook. La plataforma acaba d'anunciar que es veu que tancarà el seu sistema de reconeixement facial. Milenia, que em sents? Sí, Toni, t'assento. Milenia, Facebook ha explicat els motius d'aquesta decisió? Què decisió, pavo, nen? La de suspendre el reconeixement facial. Primera notícia. A veure, Milenia... T'hauries d'informar abans una miqueta per poder informar amb rigor. A veure, Toni, a veure. Si vosaltres voleu un periodista, contrateu el Ferreras, ¿vale? Yo vengo a lo que vengo, a hacer el paripé. Ens ho pensarem. A veure, mentrestant, hauries de trobar algú de la companyia que t'expliqués per què han suspès el reconeixement facial. Pues mira, a mi personalment me sembla fatal que ho hagin suspès, perquè jo me'n faig un al mínim cada setmana. Mínim. Però què estàs dient? Què dius que et fas? Pues que reconeixements facials rejuvenece tu rostro a mantener una piel joven y luminosa para siempre es posible. Aquest és l'eslògan del centre estètica on vaig jo. No estàs pas parlant de tractaments facials en lloc de reconeixements facials. Vale. Reconec
que m'he liat una mica, un poco, tractaré d'entrevistar algú important. Has visto que juego de palabras? Això, perdona que te digui, eh? Perdona que te digui, però ni el Ferreres t'ho fa. Un joc de paraules tan LOL. Sí, això és veritat. A veure si saps què vol dir LOL. Sí, sí, LOL, LOL. Sí, va, eh? En fi... Ell, el Ferreres els fa pitjors, els jocs de paraules. I què vas fer ahir? Vas marxar molt ràpid, no? Ahir vaig marxar molt ràpid perquè havia d'anar a un lloc. No ens vas dir a on? No. Doncs t'hem pillat, Toni. Em sembla fatal que anessis al circ i no ens ho diguessis. Bueno, perquè em feia vergonya una miqueta dir-vos-ho sense convidar-vos a vosaltres de venir. Aquí vaig jo, perquè no m'hi vas portar? O sigui, com vols que aconsegueixi fer les campanades de 8TV si no em portes al circ? Perquè vaig pensar que seria millor que vosaltres tinguéssiu un àmbit propi, que és el 8 de notícies, i si anàveu amb un altre potser us podíeu enamorar d'altres persones. Quina barra. A més, Toni, jo t'ajudo. Jo sóc la teva alarma personal. Quan tens moments de boomer, jo et dic, baixa, que estàs de boomer... Déu-n'hi-do, ahir, explicant aquella anècdota de quan... Semblaves un avi explicant anècdotes de quan ja està aquí. Ells allà intentant que expliquessis coses de l'Homo Zabin i tu, jo, quan era petit, hi havia... Home, jo estava a casa així. Ai, Déu meu, ai, alarma. Tinc un parell de vídeos que vull comentar amb tu, Toni. A veure. A veure, explica'ns això, aquest moment. Dels que tens, qui t'agradaria que et llepés? Home, tots. Tots? Tots. Tots. Tots, tots. Jo no faig diferències ni discriminació. De sexe, tampoc, eh? No, ens hem de llepar més. O sigui... Això vaig dir. Vas dir això, Toni? Mira, jo ja sabia que quan vaig arribar em van posar, em diu, una Coca-Cola i tenia un color com a... Sí, clar, clar, clar. T'agradaria que llepéssim tots? Doncs vinga, entrem tots, sisplau, entrem tots i llepem el Toni, no sé. No. No puja el sou, eh, si d'allà pel Toni. Jo pel que cobro ara, no, Toni. A veure, el CIC fa un 1,9 d'audiència. No, per favor, no. Bueno, va, hi ha un altre vídeo que vull comentar amb tu. Què fas, Gerard? Gerard, què feu? El pollastre? El pollastre tota la vida. Doncs te l'enviarem al plató del 8 de notícies. Molt bé, ja el traurem. I, sisplau, quan t'arribi, ensenya'ns-el. M'agrada molt aquest pollastre, Toni. Sí? Potser faré com tu, amb les meves tasses. Oh! Però si les vam repartir! Mireu què va fer el Toni, mireu què va fer el Toni! Tenim el vídeo. És la d'allò, no?, de la Maxer. Sí. Hola. Ai, que mones. Te les vas quedar tu!